meu àlies a les xarxes Blackhole. Tinc 26 anys i em fa 5 que treballo com a administradora de sistemes. Des de ben petita ja utilitzava les noves tecnologies i des d'en fa 6 utilitzo GNU Linux. En els últims anys he format part del moviment de Hack Labs. He col·laborat en els últims 3 Hack Meetings i actualment estem preparant la 10a edició que es farà al pont d'octubre a Madrid. També he muntat 2 anys consecutius al Summer Camp Garrotxa i estic fent un programa de ràdio encarat a les noves tecnologies i al programari lliure. Un Hack Lab és un espai on puc compartir el meu coneixement amb altres persones com jo. El Hack Meeting és una trobada anual de persones interessades en el moviment de Hack Labs. El Summer Camp Garrotxa són unes jornades anuals relacionades amb temes tècnics que es fan durant un cap de setmana del mes de juliol a l'aire lliure. És un programa de contrabanda FM que es fa els diumenges a la tarda de 9 a 10 del vespre i que s'emet a la freqüència modulada 91.4. En tots aquests projectes hi participen dones i tu en pots ser una d'elles. Internet no té sexe, hem de matar tots els tòpics.